La vaca Connie. Viatjant a les terres del sud. S'acostava al final de l'estiu, però feia bo, i les papallones de colors vius encara sortien a jugar als camps. A la Connie li encantava veure les papallones divertint-se i va sortir a mirar-se-les. Aleshores es va aturar. Havia vist una lluerna amb uns dibuixos molt bonics a les ales. Bon dia, lluerna. Quines ales més boniques. Bon dia, Connie. Què expliques? Què fas avui? He sortit a veure les papallones. M'encanta veure com volen pels camps. Ah, mira, doncs jo també en sé molt de volar. Fixa-t'hi! Què, t'agrada com volo? Voles molt bé i, a més, se't veu molt contenta. Sí, és que estic molt contenta de viure en un lloc tan fantàstic, amb tantes flors carregades de pol·len dolç i tants amics. Em sembla que m'hi quedaré tota la vida. Doncs trobo que faràs molt bé, perquè és un lloc magnífic per viure-hi. Saps què? Me'n vaig a volar una estona pel bosc. Què et sembla? Vols venir? Ara me n'he d'anar a casa, però ens veurem demà. Adéu! Fins demà, doncs! L'endemà, la Connie es va llevar molt d'hora per anar a veure la seva amiga la lluerna. Tot caminant, es va trobar dues papallones molt alegres que volaven. Bon dia tingueu, papallones. On aneu tan de pressa? Ja arriba l'hivern i com que no ens agrada el fred hem de volar cap al sud. Què passa, que no hi fa fred al sud? No, hi fa molt bo fins i tot a l'hivern. Adéu, Connie. La Connie va dir adéu a les seves amigues les papallones i va continuar caminant. Hola, Connie, tenia ganes de veure't. Bon dia, lluerna. Fixa-t'hi bé que et faré la millor acrobàcia que hagis vist mai. Quina meravella, en saps moltíssim de volar. Moltes gràcies, ets molt amable. És una llàstima que te n'hagis d'anar. Tan bé que ens ho passem totes dues. Com? Però què vols dir? Per què ho dius que me n'he d'anar? Perquè aquí aviat hi farà molt de fred i te n'has d'anar cap al sud, que allà hi fa més bo. No m'espanta una mica de fred a mi. No em penso moure d'aquí. La Connie es va pensar que la lluerna feia broma i que aviat se n'aniria a passar l'hivern al sud. Van passar els dies i les setmanes i finalment va arribar l'hivern. Feia més fred i les primeres neus van cobrir el bosc amb una capa blanca i gruixuda. A la Connie li encantava jugar amb la neu blanca i flonja i va sortir de casa per anar a jugar als prats. No, Però què hi fas aquí, que no has anat a passar l'hivern al sud? no hi vaig voler anar i ara no tinc flors per menjar i tinc fred. Ostres, quin greu que em sap. No t'amoïnis, que t'ajudaré a buscar flors perquè puguis menjar. La Connie va portar la seva amiga dalt de les muntanyes on van trobar l'última flor de neu de l'estiu. Tenies raó, Connie, és una flor molt bonica. És preciosa. Ui, però tinc fred. Ui, no m'hi vull estar aquí dalt. Ui. La Connie i la lluerna van baixar de les muntanyes, però a la vall també hi feia fred. Tinc les ales glaçades. Ostres, però què et passa, lluerna? Que tinc fred i estic massa cansada per volar.
ets aquí, t'he buscat per tot arreu. Em buscaves? Per què? És que resulta que el nostre amic l'ocell Nigel vol anar a passar l'hivern al sud i vol marxar aquesta nit, però l'amoïna a volar a les fosques perquè diu que no s'hi veurà gens i té por de topar amb una muntanya. Tinc una idea per ajudar en Nigel que també anirà molt bé a la meva amiga la Lluerna. I quan va caure la nit, la Connie i els seus amics van anar buscant Nigel. No se'l veia gaire content. Hola, Nigel. Hola, amics! En Patch m'ha explicat que tens pensat volar cap al sud i que vols sortir aquesta nit. Sí, vull marxar aquesta nit perquè el vent bufarà cap al sud i així arribaré molt més de pressa, però no m'hi veuré i tinc por de topar amb una muntanya. Si tinguessis un llum per veure el camí, no toparies amb res. És veritat, però on vols que el trobi? Hi ha un llum. Aquí, et presento una amiga. La Lluerna es va enfilar a l'esquena d'en Nigel i van emprendre tots dos el llarg viatge cap al sud. Adéu, Nigel, adéu, Lluerna, que tingueu bon viatge! En Patch i la Connie van estar contents de veure marxar els seus amics en el cel estelat de la nit. Abans d'anar-se'n a dormir, la Connie va pensar que la Lluerna estaria ben calentona al sud. Ja tenia ganes que arribés la primavera perquè poguessin tornar a jugar plegades. Bona nit, Connie.